Bé, els convenis són els convenis que regulen la col·laboració entre l'Ajuntament i, en aquest cas, cada una de les entitats esportives en el que és la seva funció comuna, que és la promoció de l'esport, i per tant per això necessiten la utilització de les instal·lacions esportives, la dinamització de determinades activitats esportives, i això és el que es pretén plasmar en un document, que és aquest conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Molins de Rei i les entitats esportives. Bé, hem separat, ja és el segon any que separem el que és la concessió de subvencions i per tant aquesta ajuda econòmica que es fa en el mes d'abril i el que és després la signatura dels convenis de col·laboració amb totes les entitats més o menys signats al llarg del mes de juny i juliol, i amb les entitats esportives ho fem per temporada esportiva i ho fem en el mes de novembre, recollint ja els nous horaris de la nova temporada esportiva, per tant en aquest cas sobre la temporada 2013-2014. Respecte a les subvencions, una ajuda econòmica a la que aspiren totes les entitats, i que en aquest cas l'enguany, la diferència més important és que es va decidir que el primer pagament a les subvencions a les entitats, en comptes de ser el 50% com era fins ara, s'avançava fins al 75%. I per tant les entitats restaven només d'abonar el 25% a les entitats, pendent sempre de la justificació del 100% de l'ajuda econòmica concedida a les diferents entitats. Més que cap a un model, anem cap a un objectiu, que és la màxima dinamització i la màxima potenciació de l'esport. I això fa que el model nostre hagi de ser més aviat poc rígid, ha de ser lliure, adaptat, ha de ser viu, s'ha d'anar acondicionant el que és la vitalitat i la possibilitat de cada una de les entitats. I després també hi ha un altre aspecte, que és com la futura reforma del Ricard Ginebreda, que el que ens ha de permetre quan això finalitzi en la seva execució és realment tenir un pool esportiu, una zona esportiva molt àmplia, molt potent, on bàsicament la seva potenciació vindrà per la suma de tots aquells esports minoritaris que Molins de Rei i la seva suma fan una potencialitat esportiva molt bona. I estem parlant d'esports com l'halterofília, com el judo, com la gimnàstica, com el tenis taula, com l'atletisme, com l'escalada, que tots ells sumats ens faran una zona esportiva magnífica i alhora també una potenciació del barri del Canal i de Molins de Rei realment immillorable.